I bé, comencem amb esta segona part, ja per a finalitzar el nostre curs d'escriptura creativa, que és, com vos deia abans, el microrelat és per a macrovalents. Què vol dir això? Que el microrelat és una cosa molt xicoteta, però molt important i molt difícil de crear. Has de ser molt valent per a crear un microrelat exitós. Us vaig a donar 7 passos per a poder aconseguir crear un microrelat espectacular. Abans de començar a explicar-vos com escriure un microrelat, vos vaig a llegir 2 o 3 exemples per a que vegeu microrelats famosos, per a que sigueu conscients de com calen dins del lector i de quines són les seues ferramentes que utilitzen. Val? Un dels més importants que coneixereu a partir d'ara, si no l'heu sentit ja, i que el sentireu fins a la sopa, és el de Augusto Monterroso, que es titula El dinosaurio, ¿vale? Está en castellà. Cuando despertó, el dinosaurio todavía estaba allí. ¿Qué hem dit? Cuando despertó, el dinosaurio todavía estaba allí. Li hem creat una emoció amb una frase al lector espectacular. Cuando despertó vol dir que es va agitar ja havent tingut algun tipus d'aventura amb un dinosaure en la seva vida. Es gita a dormir, pensa que ha sigut un somni, no? Tot això podem llegir-ho sense que estiga escrit. Pensa que ha sigut un somni, però quan desperta és tot tan espectacular i tan fantàstic que el dinosaure encara està allí. O bé és terrorífic o bé és el nostre amic, això ja ho deixen a la teua elecció, però no deixa de ser molt sorprenent i inquietant que tingués un dinosaure allí. Este és un dels exemples més clàssics que en tots els cursos de literatura veureu aparèixer, però és que no em digueu que no és brutal, és espectacular. Un altre exemple que vos volia referir és, este es titula Amenazas de William Ospina y diu: Te devoraré, dijo la pantera. Peor para ti, dijo la espada. I ja està. Tu mateixa t'imagines els dos interlocutors, et pega un gir quan el dijo la espada perquè no t'esperes que una espada vagi a contestar. En fi, és brillant. I un altre que a mi em sembla que també toca molt la fibra i també són 2 frases de res, és un que es titula El emigrante, de Luis Felipe Lomelí, que diu: ¿Ha olvidado algo? Ojalá. Val. El propi títol ja ens dona informació. Això després ja ho parlarem més avant, però el propi títol ens diu El emigrante. El que parla és una persona emigrant que possiblement hagi patit algo per a la seva integració dins del seu nou país, no? I li pregunten, ¿ha olvidado algo? I ell diu, ojalá. ¿Qué pasa? Sí, ha olvidado algo. A lo millor el veuen com a inquiet, com a buscant algo. Què li passa? Què li passa a este home? I ell contesta, ojalà, això vol dir que porta tot un bagatge emocional brutal darrere i que voldria oblidar aquestes desgràcies que porta darrere. Almenys això és la meva interpretació, però és espectacular que en 2 frases i sumades al títol tingues tot aquest camp d'emocions a la teua mà. I ara comencem amb els 7 punts que hem de conèixer per a poder escriure un microrelat. El primer punt és: el microrelat no és un resum. El microrelat no és la forma d'escriure en poques paraules un text més llarg. No estem condensant una història, estem anant a la emoció, al punt clau. Com hem vist en els exemples, no hem necessitat ningun tipus de descripció ni d'introducció. Anem directes al que passa. Es tracta d'una història mínima, que té un principi, però sobretot té un final. Té un clímax, un gir i un final. O almenys això és la meta dels microrelats més curts. N'hi ha altres que són un poc més llargs que permeteixen d'alguna figura retòrica més o d'alguna descripció un poquet més gran. Però bàsicament és que no estem resumint res, sinó que el microrelat és el que és. És lo bueno si breve 2 veces bueno. El punt 2 és, anem directe al clímax. Així no podem perdre el temps amb el plantejament, nus i introducció.
Res, anem directe al gir final, anem directe al clímax, anem a aquest punt en el que ja el nostre protagonista està a punt d'aconseguir el que busca, però algo li passa i no pot. Anem a buscar una sorpresa, una emoció i un tocar la fibra al lector. Però no anem a perdre ni una paraula perquè cada paraula és or. 3. Les descripcions sobren, no fan falta per a res. És important dir el més en menys paraules. Això què vol dir? Que no podem perdre el temps en descripcions de personatges ni utilitzar una gran quantitat de personatges ni d'escenaris. És recomanable utilitzar-ne a un o a dos com a màxim i un sol escenari. L'important és l'acció i l'emoció, la sorpresa. I res més, el de més sobra. Què passa sí? Que, com dèiem abans, és un truquet molt recomanable és utilitzar personatges que siguen estereotips. De manera que si tu dius el xiquet, o la mare, o el nàufrag, o Sancho Panza, pues ja directament el lector té una imatge molt clara d'aquest personatge i no has de perdre el temps en situar-lo de ninguna manera, ni en descriure-lo, ni en res. Anem directes a l'acció. 4. Compte en la tisora. Què vol dir això? Un microrelat pot ser la manera en la que tu talles un text més llarg. Pots començar escrivint una coseta més llarga i anar poquet a poquet eliminant la brossa del que molesta d'aquest text, però amb molt de compte, perquè si amb la tisoreta es mengem una part molt important o decisiva de la història pot ser que perda tot el sentit. Així que hem de començar a saber què tallar, què no tallar i amb quina és l'essència d'aquest text que hem redactat. 5. L'important és l'efecte sorpresa. Què vol dir això? Vol dir que ens hem de saber posar a la pell del lector. Hem de col·locar-nos dins del lector mentre llig el nostre text i saber què va a pensar. I bé, si va a pensar una cosa, anem a oferir-li una altra, anem a pegar-li una volta i anem a deixar-lo descol·locat i que es quede pensant en el nostre text un poquet de temps després. És la nostra meta. Anem a aconseguir deixar meditant a la persona i no indiferent, perquè les paraules per a deixar indiferent a una persona no valen per a res. Li hem de tocar alguna fibra. El 6. Fugir dels tòpics. Què vol dir això? Les descripcions massa llargues, com us deia abans, les coses tòpiques, les frases fetes, expressions com era fosc com una gola de llop. No és necessari, això ja ho sabem tots. No anem a sorprendre a ningú i anem a gastar una quantitat de paraules preciosa dins d'un microrelat que sobren, no valen per a res. Anem a intentar anar al gra, fugir d'estereotips i sorprendre. Res de personatges molt manits, a no ser que formen part essencial de la idea del nostre microrelat, però anem a intentar sorprendre, a buscar cosetes originals i que escapen del que ho espera. I l'últim consell és no et quedes en la primera versió. Sí, no sigues còmode. No redactes i digues, val, ja he dit el que volia dir, està dins de la quantitat de paraules que m'han demanat o que jo m'he proposat o del que va este microrelat. No, agarra cada paraula i analisa-la. Hi ha vegades que una paraula canvia el sentit de tot o que li imprimeix una sensació molt més intensa a la emoció que volem transmetir. Un exemple bo seria, per exemple, dir tenia una por grandíssima. Això, el grandíssima, és horrible. Si mireu com canvia si dius, en compte de tenia una por grandíssima a tenia una por desgarradora, tenia una por abismal, tenia una por sobrecollidora. Canvia moltíssim els adjectius que gastem, els verbs, la manera en la que estructurem les coses. Podem polir el nostre text fins a que siga immillorable. I això és la màxima qualitat que té un microrelat, que és polir-lo fins a que siga una joia impossible de millorar. I fins ací les 7 claus per a començar a escriure microrelats i tindre èxit amb ells.